una jornada aquàtica que es diu Tocha l'Auia, organitzada per l'Ajuntament d'Alcoi, vale, organitzada i patrocinada per l'Ajuntament d'Alcoi, perquè és la que corre en els gastos, vamos, de l'organització. Com veieu, és una jornada totalment lúdica, amb unflables en la piscina per a tots els xiquets. N'hi ha unflables, pues, per a xiquets des de 3 anys fins a 15 o 16, perquè, com podeu veure, la cosa està superanimada i els xavals estan passant seu superbé. Estamos aquí en la piscina municipal jugando en los hinchables. Jugando en los hinchables y nos lo estamos pasando muy bien con nuestros monitores. Hemos venido a la escuela de Estiu de la piscina municipal y hemos estado todo el mes. Bañarse. Y ahora los estamos secando. Mi madre. El tobogán. El de allí, el último. En principio sí. La seguridad es máxima. A part dels monitors que n'hi ha ja, el socorrista i això, sempre posem monitors de més en totes les jornades, ja siguen aquàtiques, terrestres o tot el que fem. Al guapapatos. Al guapapatos. Al un montón. Y también nos han ahogado y mis amigos me habían pegado cada patada a mí. En toda la cara. Es que es inevitable. Y te canso un montón. Y sobre todo en la última. El objetivo de esta jornada, pues, més que res això, que els xiquets disfruten, ho passen d'allò més bé i se'n recorden d'aquesta jornada. Lidia. ¿Y tú? María. Nos hemos tirado desde el fondo, desde la colchoneta, que nos han tenido que ayudar porque no podíamos. Y está dirigida ya tant com a xicotets, mitjans, com a majors, com a pa que siga. En principi, els xiquets, ja es pot, com es pot veure, s'ho passen totalment genial. Ha pasado muy bien, sobre todo lo del dragón. Sabemos hacer el pino en el agua. Yo la voltereta adelante no sé muy bien. Dir també que el dia 22 d'agost se'n farà una altra igual, a la mateixa ubicació també. I bueno, pues lo que vos he comentat, diversió i més diversió, sobretot amb molta seguretat, molts monitors pendents de xiquets, que és lo important.